Un gest com aquest pot ajudar moltes famílies. I és que l'empresa Danone tindrà instal·lat fins aquest divendres a les 8 del vespre un estant amb una bàscula i un marcador a l'estació de Sants, des d'on s'anima els viatgers que hi passen a pesar la seva maleta. L'equivalent en unitats de làctics del pes que portin serà donat a la Fundació Banc dels Aliments, ara que arriba l'estiu i les donacions baixen. Pretenem que la davallada que cada any ens agafa amb dificultats a l'estiu per abastir a totes les entitats benèfiques, que en tot Catalunya sumen unes 700, amb la FAM no fa vacances, els donem un impuls perquè puguin arribar al setembre. En total, aquestes 700 entitats cobreixen les necessitats bàsiques d'alimentació de 250.000 persones, una xifra que no ha deixat indiferent els viatgers. I és que en només una hora el marcador ja registrava prop de 6.000 unitats donades de productes làctics. Pues 3.40. 3.40. ¿Cuántos yogures damos? Pues unos cuantos yogures. Todo lo que sea donar y ayudar está bien, porque hay mucha gente que lo necesita hoy día. Pues mira, 8.65 que se donará al Banco de Alimentos. Muy amable, que tenga un buen día. Em pensava que era molt entretingut i li he dit a l'hostessa que anava just per agafar el tren, però ja quan m'han explicat, dic, és una idea senzilla però fantàstica. Ho trobo molt bé i crec que ho hauria de fer tothom perquè, ja et dic, són dos minutets simplement i pots ajudar molt. Vagis on vagis. Aquesta acció forma part de la campanya La Fam no fa vacances, impulsada pels 4 bancs d'aliments de Catalunya. Col·labora amb el Banc dels Aliments. Aquest estiu, La Fam no fa vacances.